Benvinguts a Until Dawn, com més encarats games. Em toca el mando, estic amb Hola. el Neko. Hola a tots. Està sempre put avui, pel que veig. Sí, és que soc vago. Bueno, aquí vam deixar... En Josh li va deixar les claus perquè vagin a tenir sexe. Però això és propaganda del PP, ara que dic això? No. Els hipsters també, o alguna cosa així. Hòstia, sí. Vaig veure l'altre dia a Twitter, vaig pensar, mare de Déu. Sí, sí, és... Pot ser hipster és com normal, no cosa una treu l'altra, saps? Exacte. No, crec que això... Mira, Tinc aquí- la teoria... Tinc la teoria que en Josh té la casa plena de càmeres. Segur. Els grava, els fa xantatge i truca amb Benzema perquè els convenci de que paguin. Em Benzema és la clau. Exacte. Hòstia, ara. Ah, estàs enfocant tu. Tetes, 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 tetes. Sí. Bé. Buen intento. La próxima cojo yo la cámara. Bueno, Ah. pero no es fácil coger este chisme hacia adelante y hacia atrás todo a la vez. Venga, vamos. Tengo mono de cabaña. Va. Ens porta... Aquí com Pero trobes qué ara? frío hace aquí El tío. fuera. Eso es algo a lo que puedo poner remedio. ¿Y qué se Sí. supone que vas a hacer? Se me ocurren varias cosas. Com ara? Sexe? Tio, tu mal pensat, Dios, porten tot el rato parlant de sexe aquests dos. Mira, mira, mira. Ui, rates. Què passa? Emily es tan tonta como parece si de verdad cree que va a poder interferir en lo que tenemos. Si tenemos suerte, intentará seguirnos hasta aquí y se la comerá un oso. Hòstia, Què us Sí. diguem? Emily se comporta como una zorra. Creo que sacas lo peor de ella. ¿Tú crees? Está muy celosa. Que se joda. Apa. Pelea de gates. Rar. Bé. Pots anar per aquí o per aquí? On anem? No, a la dreta? És massa obvi, no?, que sigui... Jo crec que estarà tancada igualment. Segurament. Aquí no saben que hi ha claus per tancar les portes? Ei, hi ha algú aquí fora. Tòtem. No, no, tot d'aquests. Té pinta de ser negre. No, és blanc. No, marró. Marró era coses que... Tio, no, i així ara. Marró era coses que era bastant probable. Home, Dios. Un pallasso. Que qui era? Totem de peligro. Vale, un pallasso es fotrà un cop de puny a la cara. Era una tia, era... Aquesta no era, em sembla. Vale. A ver qué tal. Ara ja sabem. Oh, perfecte, les llums. ¡Bum! Muy bien, Mikey. Ah, però ja tenim electricitat. Perfecte. Vaya, eres un mago. Bueno, un gran com mag. Hòstia. Bé, I no l'han vist? ara deixa'm... Però si és en Jojo estava a la cabanya. Ja no hi és. Sí, es quedarà aquí perquè el... Nena, estamos solos. Però arriba allà a la cabanya. Això simplement és encendre el generador. Aquí, El totem. Jo crec que la porta aquesta era elèctrica i... A veure com va la relació. Amb en Matt ha Ah, perdut. canviat, sí. Ha perdut caritat. Sí. Ja no... Mira la caritat. I amb la Gesa m'ha met l'amistat. L'Emily també... La Jess i l'Emily al principi estaven bastant semblants. Aquesta era la Gess, no? Sí. Ens estima més. Mira, era elèctrica. Aquesta li triomfa, ja veuràs. Bé, tu pots obrir. ¡Kazán! Las puertas se abrirán. Veus, és mag. Inclús diu paraules màgiques. No está mal, ¿eh? Sí, y tanto, es algo genial. Oh, sí. Primer pla del Te cul. traigo lo mejor. Aquestes càmeres, aquests angles de càmera, ¿Emocionado? així de darrere, llocs així apartats, donen mal rotllo. Estoy Como películas de- superemocionado. Sí, que els estan espiant. Como una aventurilla. Una escapada sexual. Doncs sí, aquests... Va calenta, va calenta. Hem de posar-hi... En Mike estarà content. Però enfoca. Ara. Un cordón. De cuando Hannah y Beth. Qué raro que siga aquí.
Bueno, la investigación aún està abierta. Tampoc. Vale. Sí, aniran a treure totes les putes cintes al bosc. Jo pondré Espero que estén en recuerda. paz. Jo preguntar. Jo no vull remoure la merda. Jo vull saber si sap algú més, és que no sapiguem nosaltres. Pregunta. Pregunta. Todo está borroso. Apenas puedo recordar lo ocurrido. Bueno, lo que yo recuerdo es que preparamos una estúpida broma que seguramente fue lo que mató a Hannah y Beth. Oye, Doncs sí, és culpa vostra, no cabrons. fue culpa nuestra que... No, y entrasen ahora. en el bosque. Que entressin al bosc, no? ¿Quién podía imaginar que fuesen a hacer algo tan estúpido como eso? Sí. Si no haguéssiu fet aquella broma no hagués passat res. Con idiotes. Bueno, va. S'ha de dir que això que és bastant lent, Què passa? És un... És el bitxo aquell que li ha sortit ¿Has en oído eso? Chris. Esteu al mig d'un bosc, nois. He oído algo. Sí. Hi ha ossos, cérvols, ossos... Ah, vale. Joder. Hi ha pumes. No llegaremos a la cabaña con este obstáculo en el Pues camino. no pienso Escala. volver a ese refugio, a ese museo ¿Qué? de ¿No cera, cómo? y sentarme a tomar chocolate caliente con Emily. Molt bé, tia. Vinga. Què collons fa una mina aquí mig? Oye, Jessica. ¡Sí! ¡Hola! ¡Estoy bien! Joder, me has dado un susto de muerte. ¿Qué me vas a contar a mí? ¿Te has golpeado en la cabeza? Que yo sepa, todavía conservo mis 7 extremidades. Què? Sí. O s'ha fotut una hòstia o és que és tonta? Pues... no lo sé. No puedo ver casi nada desde aquí. Saltaré! Saltaré. Sí. Vale, ya voy a por Mira, ti. cambia la No te historia. muevas. Dios! Els està perseguint. Oye, guapo. ¿Por qué no me ayudas a mover el carro? Creus que anem bé per salvar-los o no? Té pinta de que moriran aquí a les mines. Ayúdame a moverlo, anda. No, puja, és res. Todas las veces que nos imaginé gimiendo, Què? ninguna era así. Van calents com a micos aquests dos, Sí, sí. Bueno, joder. Sí. Bueno, aquí... O sigui, de la cabanya principal al picadero has de passar per mig d'una mina abandonada. Clar, tio. Sí, sí, això... Vigila que hi haurà poder ja... Triangle. ¡Oh, Dios mío! ¿Estás bien? Sembla molt raro el carro aquest. Doncs sí. Sí. Semblava com si fos elèctric o alguna cosa. No, està ben aconseguit, mira, té les Com se m'ho Les botes- carro, però... collons algú l'hauran putxat. Bueno... Este lugar me está dando escalofríos, pero no escalofríos de O los sigui, buenos. segueixes la majoria que va a l'esquerra. Puedo ofrecerte un poco de Abans confort y era... Sí, tranquilidad. per canviar. Déjalo para la cabaña, Jo macho. també ho vaig llegir, però jo quan dic dreta o esquerra, dic sempre a la dreta. Hi haurà alguna cosa? Mira, una altra bifurcació. No? No. Sí, Mira, aquí hi ha una espècie de Mira. santuari. hi ha algo. Hola. Una calavera. És una calavera amb banyes. Vale. Esto es No algo ens soluciona gaire cosa, veritat. histórico. Vaya Batcueva. Vaya Batcueva. Puede ser de Mira, los una altra cosa. mexicanos, ¿no? Ja, ja. No creo que los mineros diesen rienda suelta a su creatividad, ¿no? Què és això? Parece puro? un santuario o algo Com así. ja? Sí? ¿Santuario para qué? Home, no mola gaire, tenir això aquí mig. No, no, amb el trapasomnis que dius que tu et fa... dona mal rotllo, la calavera. Ui! Hi havia cuit també, Sí, No. per esquivar-lo. poco. Esto Això sí que no ho vaig veure jo, estar en la quan vaig veure els vídeos de l'Alt Sí, me Down. parece que será mejor irse. Pues sí que canvia la història totalment.
Però tampoc hi havia... Potser vam anar per la dreta. És que em sembla que no entraven a la mina. Què cony és això? Mira, això... Mapa. Mapa de la mina. Pista 1, però... Tenim més pistes? Va que muestres flares, estructura de la mina, vale. Danger. Pues la majoria, la meitat de la mina està... amb fallos estructurals. Doncs sí. És que mira com està suportat. I per què no el tio que porta la llanterna va davant? Perquè em fa intel·ligent. Por fin. Vale, tu tens això? On t'aniries? Darrere d'aquest cul? Vale, doncs ja està. Tens solucionat el problema o no? Sí. Ah, doncs mira. Han atravessat la mina. Has sortit, tu. Veus com hem d'anar cap a l'esquerra? Potser a la dreta hi havia una pista important. Oh, potser sí. O un maletí amb $1.000.000. Mira. El cabin. Per aquí, això, potser ho puc investigar. No es veu cap d'això brillant. Vaja, Les coses que pots investigar es veuen al punt aquest blanc brillant. Ja. Parpellejant. Kevin. M'estàs tapant. Vaya. Cuando yo os dijo cabaña me imaginé algo digno de Lincoln. Tú espera a ver la habitación, Lincoln. Vaya, ¿vas a ponerte en plan presidente? Sí, en directo. Ah, ¿quieres montar en el Air Force One? Hòstia puta, ja. Mare de Déu, calents aquests dos, eh? ¡Oh! ¡Un telescopio! Investidura. Voy a ver Ah, los súper guau. árboles, voy a ver las nubes, voy a ver la cabaña. I un asesino. Oh, S'ha callat. vaya, No sé com. Però que hi ha? ¿Vas bien? he visto a alguien en la cabaña. A veure... ¿Qué? Déjame ver. Tu, què és això? És una manta o alguna cosa. Hi ha hagut un screamer aquí. Sí, no sé ben bé què està, però... A veure si puc anar a mirar. Ens han colat aquí un screamer xungo, tio. És que tira d'ensurts així... per aquí dalt? No veu res, tio. ¿Ya No hay has nada. estado tomando cosas chungas? Estamos solos. Però en surts tampoc... Eh, Però això està gratuït. Bueno, I a més ni s'ha notat, ni s'ha vist. Ja, però quan fa aquest soroll així... Nyan! Ja fas el saltiró, saps? Què ens Jess, explica aquí? Que hi ha Llops? ossos, No te cérvols alejes, i... ¿vale? ¿Qué pasa? Llops. es solo que este cartel Hostia. pone que a veces hay osos por Havia esta vist zona. malament el dibuix del cérvol. Què pensaves que era? El reflex em vas pensar que eren ullals que li pujaven allà. Gran idea. Sí, és que està... Vamos a abrazar a un oso. El dibuix. Vamos a abrazar un oso. Venga. Eh, Jo no m'hi será gustaria. mejor que no lo hagamos. Per on he d'anar? Cap a la dreta, has vingut de l'esquerra. Ja, pues que em deixen. Segueix cap a l'esquerra, esquerra. Clar, perquè has canviat d'angle. Surt cap a l'esquerra. Mira, no, la porta. Has vingut d'allà, vale. Recte. I la porta aquesta de baix. Que brillava. Ah, vale. Mira, Kevin, hi ha un cartell, tio. Som tontos. Eres como un mago. Ah, que ja falta poc. Déu. És que són els canvis d'angle. Sí, sí. Va, que tens pressa. Jo m'espavilaria una miqueta més per arribar allà i fotre un polvo. No té pressa, no, és que ja ha fet feina amb l'aire. Mira, mira. És com tira d'aquests en solució fàcil. Cuidado, cabeza de chorrito. Rates con alas. Sí. Tan solo estaba tonteando. Ah, vale. ¿Putas ratas con alas? Oh, pobrecito Mikey. El pobre pajarito te ha hecho mearte encima. ¡Qué asco de bichos! Transmiten enfermedades y mierdas. Sí, són privat, eh? Actualització d'estado, que li ha augmentat o reduït, a veure. Ah, bueno, li ha baixat la gràcia. Valentía, romanticismo, curiosidad... Hòstia, amb en Matt ja està 0. Oh!
I amb el gest, mira, uau. O sigui, quan arriba al màxim, Sexe, hi ha una cinemàtica on se la munta, Sí. A mi m'interessa també la tia aquella que s'ha anat a banyar. Bé, El jacuzzi aquell enorme. qui, Leslie? Oh. No, era la Sam, em sembla. Ai, perdó. Em sembla que era la Sam. Jo insisteixo que és molt sinistre venir aquí. Fins aquesta cabanya aquí dalt. Sí, sí. Ay, joder. Hi havia Josh. moltes habitacions Ya allà, els podrías podria haber haver deixat buscado una por allà per camino fotre un antes de polvo. mandarnos por aquí. Doncs sí. ¿En serio? ¿Qué? No te hacía de los que ven el vaso medio vacío. ¿Alguna idea? Apártate, cenizo. El got? Mig buit. Tu què el veus? Mig buit o mig ple? Jo mig buit. Tota la vida. Oye, Mike. No, malament, aquesta no és la creo que resposta. tienes algo en la cara. La resposta és que està ple. Toma! La resposta és que està ple. Home, no. Mitat d'aigua, mitat d'aire. Vale. Ei! Muy bien, si eso es lo que quieres. Aquí start of the year. Ja no hi és. Yes! Yes! Yes. Segur que és una broma. O no? Si ha dit que ha vist un tio pels prismàtics. Jo crec que li he fet una broma. Mira, mira, sí, sí, sí. ¡Sammy! Aquí. ¿Me podrías ayudar a encender el fuego? No. Es que me iba a meter en la bañera. Da igual. ¿Y no necesitas que te ayude con eso? Buen intento. Però què ha passat amb els altres? Jo vull saber-ho. Pues no sé. Ah, venga ya. Vale, Josh. A ver si sabes cómo hacer para tener agua caliente en tu gran y lujoso refugio. Veus com l'ha d'ajudar? Tenia raó, Sí. el puto Josh. Vale, ara no contesta. I demà sabrem què ha passat amb aquells dos. Sabrem si en Josh triomfa amb l'Ashley. No, amb la Sam. La Sam. Amb la Sam. Ho sabrem moltes coses demà. A reveure. Adéu. Adéu.